El Terrassa Futbol Club ha sumat la segona victòria consecutiva després de derrotar 3-0 al CUE al Vilassar de Mar a l'Olímpic, un resultat enganyós pels mèrits visitants. El triomf consolida els de David Pirri en la quarta posició, sobretot després de les ensopegades del Prat i del Rubí, que no han aconseguit sumar els 3 punts aquesta jornada. Dos regals del Vilassar han permès al Terrassa manar 2-0. L'exterracista Alberto Aibar Peque s'ha marcat a la seva pròpia porteria quan ha volgut rebutjar una falta de Batanero. Era el minut 24 i un quart d'hora més tard, Marc Vilajosana, que havia entrat al terreny de joc en substitució d'Àngel de la Torre, ha tret profit d'un error del porter Miguel Ramos per fer el 2-0. Abans d'arribar-se al descans, el Vilassar podia haver marcat, però Jaime primer i posteriorment Pere Sagarra han salvat el gol des de la mateixa línia de gol. El Vilassar ho ha seguit intentant a la represa, però la falta de punteria i Juanmi ho han evitat. Gallego també ha pogut fer el tercer. El porter del Terrassa ha deixat el seu equip en inferioritat numèrica quan ha tocat la pilota amb la mà fora de l'àrea. Amb els 3 canvis ja fets, li ha tocat posar-se sota els pals al capità Sergio Montero, que no ho ha fet malament en la seva primera intervenció. Gallego, que no ha tingut el seu dia, ha pogut sentenciar en un mà a mà amb Miguel Ramos. El 3-0 ja ha arribat en temps afegit. Marc Vilajosana ha aprofitat una assistència de Batanero. Al final ha habido poca intensidad, hemos tenido poca posesión del balón, no ha sido un gran partido, la verdad. Y lo bueno del resultado es que estamos ahí, ganamos, la gente está contenta, pero quizá no es el día que estoy más contento con el juego. El Terrassa visitarà diumenge el Gavà, un equip a l'alça i que suma 3 victòries consecutives, l'última a Rubí.